Em poden sentir bé? Molt bé. Doncs... Okay, now that's all I know. Catos tot el que sé en català ho sento. Molt bé, em dic Elina, em dic Alicana Cahé, i per mi és un honor ser aquí amb tots vostès i que m'hagin convidat a Catalunya a poder oferir-los aquesta presentació sobre els serveis de biblioteques en el, del govern finlandès. M'he oblidat l'auricular de traducció simultània, o sigui que, bueno, per començar, he de dir que els serveis de biblioteca del nostre govern a Finlàndia no està obert al públic perquè tenim un sistema de biblioteques obert a les ciutats i a les, al públic. O sigui que el sistema de biblioteques del govern finlandès només serveix al govern finlandès. Ara mateix, durant els últims 3 mesos, he estat treballant a l'oficina del primer ministre perquè hem tingut un canvi organitzatiu que vam tenir el mes de març passat, i ara el departament administratiu i com a part del departament de publicacions i de suport informatiu, sóc una experta en informació i també directora de l'equip dels serveis i de solucions de sistemes d'informació, i els parlaré una mica més endavant dels canvis que hem dut a terme i de com els hem fet per l'organització. Suposo que vostè ja ha parlat també de la meva formació. Em vaig titular, tinc un grau, em vaig graduar el 2002 a la Universitat de Oulu, i després vaig treballar en el sector privat durant uns anys, i després em vaig incorporar al Ministeri de Finances com a especialista d'informació el 2004. Doncs aquí podem veure una mica d'informació contextual sobre el govern finlandès. No sé si estan molt familiaritzats o no amb el sistema de govern de Finlàndia, però ara mateix Finlàndia té 12 ministeris, però de fet ara mateix no tenim un govern oficial perquè vam tenir eleccions a finals del mes d'abril, i ara bé, estem constituint un nou govern que estarà constituït la setmana que ve. O sigui que ara mateix no podem dir que estem en una situació encara oficial, però la setmana que ve sí que tindrem un nou govern. I els ministeris estableixen els temes que s'han de decidir per part del govern. Hi ha una sèrie de responsabilitats per l'oficina del primer ministre, o sigui l'oficina de presidència, per al seguiment de la implementació del programa polític i també la coordinació de les polítiques de la Unió Europea i altres temes i activitats del govern, per garantir un funcionament, doncs, adient del govern. I ara aquí podem veure algunes xifres i algunes dades del personal que tenim en tots els ministeris, però en total aquests departaments administratius governamentals es van establir l'1 de març d'aquest any, i unes 300 persones es van transferir des d'aquests ministeris a l'oficina del primer ministre, l'oficina presidencial, i unes 150 persones es van reassignar dins de l'oficina del primer ministre. I això va, aquests canvis no van tenir efecte respecte al recompte total de treballadors. Com poden veure, som un servei que proveïm serveis a tots els ministeris del govern, que són els nostres clients potencials. I ara parlaré una mica més d'informació contextual dels serveis bibliotecaris dins dels ministeris finesos. I abans que això que canviés aquest mes passat, quasi tots els ministeris tenien el seu propi servei intern de biblioteca. I aquests serveis bibliotecaris interns durant molts anys es van estar prestant, però
Només la Biblioteca d'Afers Estrangers estava oberta al públic en general, però bàsicament les biblioteques s'encarregaven d'obtenir fons documentals de llibres, publicacions periòdiques, etc. I fa uns anys ara, 10 serveis de biblioteques de diferents ministeris van adquirir aquests fons documentals i col·leccions. I fa 10 anys, de fet, el Ministeri de Finances i l'Oficina del Primer Ministre van proveir aquest sistema integrat de biblioteca, que per una raó bàsicament pràctica, perquè estem ubicats en el mateix edifici, en el Palau, a la seu governamental al centre d'Helsinki, i també llavors vam tenir un sistema de catàlegs i de biblioteques públiques que va entrar en vigor el 2004 i que era compartit per 8 ministeris. I també les biblioteques van estar cooperant per al desenvolupament de serveis comuns per a tots els ministeris en comú, com per exemple sistemes de recerca personalitzats, perquè tenim una xarxa molt important de cooperació interministerial que fa molt de temps que ja està en funcionament. I aquest sistema d'informació personalitzada és un servei que es presta per a la preparació, per exemple, de propostes legislatives, i ja els parlaré una mica més endavant de com funciona. Però també el personal bibliotecari ha estat participant en tasques com enregistrament, publicacions públiques i projectes en la comunicació general del sistema de biblioteques. I aquí podem veure la línia de temps, l'evolució cronològica dels canvis que hem posat en marxa. Tenim eleccions quadrianuals i les últimes eleccions aquest any. La vegada anterior va ser, l'anterior legislatura va ser el 2011. I el 2011 el programa de Jyrki Katainen, que va ser el darrer primer ministre, va posar en marxa aquest projecte de reforma de l'administració central. I amb alguns d'aquests requisits que van configurar justament aquest programa governamental de reforma, bàsicament amb l'objecte de simplificar tot el sistema de elaboració de polítiques i de gestió de política, però bé, de fet, això era tot el que hi havia en l'àmbit de la reforma en vegada. I quan aquest projecte de reforma d'administració central es va posar en marxa, ja s'havia també posat en marxa un estudi preliminar de serveis bibliotecaris, com he dit. Tenim una xarxa de cooperació molt sòlida dels serveis bibliotecaris dels ministeris, i aquesta xarxa de biblioteques ministerials que es va posar en marxa l'any 2012 va constituir un grup d'estudi preliminar per avaluar les oportunitats de la consolidació futura d'aquest sistema integrat. I aquí podem veure alguns dels objectius d'aquests estudis que es van dur a terme. I aquí podem veure alguns dels resultats després d'aquest estudi preliminar que es va endegar l'any 2012. I com podem veure aquí, es van avaluar els riscos i les deficiències del projecte, i alguns dels riscos més importants que es van plantejar arran de l'estudi que es va dur a terme va ser fins a quin punt aquests serveis bibliotecaris únics podien respondre a totes les necessitats informatives de tots els ministeris. I també un dels temes claus que es van esmentar va ser com garantir l'eficiència interministerial a través d'aquesta col·laboració interministerial amb totes aquestes transferències de personal entre els diferents ministeris cap a una única organització centralitzada en l'Oficina del Primer Ministre. I va haver una sèrie d'especialistes d'informació que treballaven als ministeris, que són molt coneguts en l'organització,
i que hi vam intentar veure com aquestes relacions es podien mantenir si es transferien aquestes persones amb aquesta organització integrada o única. I també uns altres punts que es van esmentar que poden veure aquí, també el risc de que els usuaris no poguéssim trobar els serveis bibliotecaris, perquè com he dit abans també, hi havia 10 ministeris que tenien les seves pròpies fons i col·leccions documentals, i si fusionàvem aquestes col·leccions, doncs com podrien trobar els fons documentals els clients o els usuaris si es fusionaven totes aquestes col·leccions en una de sola? I també el coneixement, diguéssim, substancial a partir d'aquesta col·laboració arran de la transferència personal, doncs amb especialistes informatius que formaven part d'aquesta organització, doncs com es podia garantir la preservació del coneixement substancial de cada ministeri i també els perfils professionals de les especialistes es veien com un risc per si es veien reduïts o es veien menys valorats, i també la manca de temps i de recursos per poder crear aquest nou concepte bibliotecari en els diferents ministeris i de manera única. I també es van avaluar totes les noves oportunitats i les fortaleses també. Primer, aquest servei bibliotecari integrat podria prestar un servei únic a tots els públics i a tots els funcionaris i treballadors de tots els ministeris. I ara veuran amb una gràfica el personal que treballa a cada un dels ministeris perquè vegin l'àmplia varietat que hi ha ministeris que no té personal que treballa en els serveis bibliotecaris, però hi ha ministeris que tenen 3 persones assignades que treballen en els serveis de documentació bibliotecària. I també es va considerar l'oportunitat de reassignació, reorganització dels perfils especialitzats a nivell de recursos humans. O sigui que es veia més fàcil fer aquestes substitucions, perquè si estàs sol en un servei bibliotecari no és fàcil, doncs, que et puguin substituir, evidentment. I també la fragmentació dels papers, doncs, professionals de cadascú també es veuria reduïda, perquè si hi ha una única persona que treballa en un únic servei bibliotecari, evidentment necessita fer moltes més coses, fer-ho de tot, fer tot el que faria tot el personal, i així es pot especialitzar d'alguna manera en algunes tasques. També una altra oportunitat era una utilització més eficient i més efectiva de les instal·lacions a partir de la fusió de totes les col·leccions, i la reducció de les superposicions i duplicacions de materials com una oportunitat també per una utilització més eficient de les instal·lacions bibliotecàries. La negociació d'un contracte únic és un procés que és una mica important i és una tendència molt forta, perquè per comptes de que cada ministeri tingui el seu perfil o tipus de procés de contractació respecte del material electrònic, això estaria unificat. I sí, i quan siguem una única biblioteca centralitzada, i tindrem també un procés de negociació contractual únic. També com a fortalesa es va veure la utilització dels serveis bibliotecaris en els processos claus de govern, de manera que els serveis bibliotecaris puguin formar part dels processos legislatius, dels processos de polítiques econòmiques, de programes de desenvolupament, etc. I ara ens dirigim cap a l'any 2014. Això va ser el desembre de 2013, quan l'oficina del primer ministre va posar en marxa aquest projecte que va preparar l'establiment d'un departament administratiu governamental central. I aquí podem veure alguns dels objectius que pretenia assolir aquest projecte.
de manera que el nou departament s'encarregués de dirigir, coordinar i desenvolupar les funcions internes i administratives i la planificació de procediments, i també procurar serveis comuns com serveis bibliotecaris, però també els serveis de recursos humans, els serveis financers i serveis de comunicació interna. I tot aquest projecte també va suposar un pas cap a la implementació d'un govern més coordinat i més coherent. O sigui que al final del projecte, el projecte va concluir l'1 de març d'aquest any, hi va haver 450 persones que es van transferir de les seves ubicacions ministerials a l'oficina del primer ministre. I ara ens trobem en aquest any, 2015, en què ja s'ha constituït aquest nou departament, i aquí podem veure aquest nou organigrama. I com poden veure vostès aquí, doncs, hi ha aquest cercle vermell en què podem veure la unitat de serveis bibliotecaris, però ens donen el nom que tenim és unitat de suport i informació, o sigui que complim o servim totes les funcions també de publicacions. No sé, tenen alguna pregunta fins ara? Tot, molt bé. I aquí podem veure el nombre de personal que treballen al Departament d'Administració Governamental ara mateix. I com poden veure aquí, en el Departament i a la Divisió de Comunicació Interna i de Suport de la Informació, al qual jo pertanyo, aquest departament hi ha 31 treballadors. I què podem dir més d'aquesta unitat o d'aquest departament de publicacions i suport informatiu o suport a la informació? Com ja he dit, els serveis d'informació i bibliotecaris es van unir i es van integrar en un únic departament depenent de l'oficina del primer ministre aquest passat mes de març, i ara, fins ara, aquests serveis es prestaven amb un personal molt variat, amb tres només empleats a temps complet i després amb temps parcial. Aquesta nova unitat, nou departament, inclou 14 persones amb un director general, que és la senyora Oti Örne, aquests noms finesos, Bé, i ara hi ha 14 persones que estan treballant amb els serveis d'informació de la biblioteca, o sigui, el departament o la unitat de suport informatiu. Com ja he dit, hem estat treballant, bueno, duem treballant només 3 mesos, o sigui que ens trobem enmig de la reorganització dels nostres recursos humans, i durant tot aquest any seguirem funcionant com fins ara, és a dir, encara no hem dut a terme aquesta distribució de tasques, quines són les noves tasques i els nous deures d'aquesta nova organització. Però sí que hi haurà 3 equips, l'equip de col·leccions i fons, un equip responsable de l'adquisició de llibres, publicacions periòdiques i també dels serveis diaris en els usuaris públics, i també un segon equip que s'encarregarà de solucions de serveis informatius, que serà el meu equip, l'equip que jo dirigiré, encarregat de totes les solucions electròniques a nivell governamental, perquè el govern té una Intra, que és una plataforma on hi ha tots els materials electrònics que es poden utilitzar i que s'utilitzen per part de tot el personal governamental. O sigui que necessitem noves solucions, de manera que els materials electrònics també més antics es puguin utilitzar i es puguin aprofitar de manera més eficient, per exemple, en els processos legislatius. I després hi ha un equip de suport a la informació, que és Elena Polme, la directora o la responsable, i que es responsabilitzarà
de posar en marxa aquestes cerques d'informació personalitzades. Hi ha 10 persones que també treballen amb el sistema de publicacions oficials governamentals, la unitat de publicacions. I ara m'agradaria parlar-los una mica de les nostres col·leccions, les instal·lacions, fons documental de llibres, publicacions periòdiques, i aquí podem veure estadístiques. Aquesta és la situació actual que tenim. El 2014 teníem 8 col·leccions de llibres amb aquests ministeris i ara ens trobem enmig d'aquest procés de fusió i unificació, i així que ara mateix, la setmana que ve, de fet, el Ministeri de Justícia serà el que es traslladarà a la biblioteca centralitzada, o sigui que estem fent la fusió de manera gradual. I ara mateix tenim aquestes quatre instal·lacions, aquestes quatre ubicacions per les col·leccions ministerials, per als fons ministerials, i podem veure també les estadístiques en què es veu la xifra de publicacions periòdiques i de fons documentals de llibres. I pel que fa a les instal·lacions bibliotecàries, quins són els plans de 2015-2018? Espero poder explicar bé això de manera prou clara per tots vostès. Arpeanum és la seu central que està més a prop del Palau de la Seu Governamental i ara està en un procés de rehabilitació i renovació, estarà disponible a final de l'any i hi ha plans perquè reunir serveis al client per reduir tots els mitjans, però no allotjarà col·leccions de fons documentals, de llibres, i nosaltres, els que estem treballant a l'unitat de suport a la informació, i tenen també accés tots els empleats i treballadors del govern. Les segones instal·lacions, segona seu, serà del Ministeri de Salut i Afers Socials. Aquí podem veure els ministeris i les seves col·leccions que es traslladaran en aquesta biblioteca de Mirritulli, aquestes instal·lacions, agricultura i silvicultura, que ja es van traslladar el mes passat de març, ocupació i economia, que es van traslladar el mes d'abril, i al final de l'any es traslladaran en l'edifici d'educació i cultura, aquest ministeri també, i també la col·lecció de la biblioteca del Palau Governamental. Hi haurà 2 empleats que treballaran amb aquestes col·leccions i els accessos seran per tot el personal governamental. I les terceres instal·lacions, la tercera seu, serà el Ministeri d'Afers Estrangers i es diu la Biblioteca Merri Kasarmi, i els ministeris d'Afers Nacionals ja s'ha traduït, s'hi ha traslladat, el Ministeri de Justícia també s'hi està traslladant. I quines són les raons d'aquestes 3 instal·lacions? Són bàsicament pràctiques perquè hem posat en marxa molts projectes de renovació i rehabilitació, però a partir de 2018 aquests són els plans per la fase següent d'aquest trasllat d'ubicació. Com ja he dit, tenim ara aquestes 3 biblioteques que estan funcionant aquest any i a final o durant 2018 només hi haurà una única ubicació. Una serà en el Palau Governamental i l'altra serà a Merripaia. I Merripaia, de fet, es troba a les instal·lacions del Ministeri d'Afers Estrangers. Però totes les col·leccions d'aquestes ubicacions actuals i el personal es traslladaran d'aquestes ubicacions actuals en aquesta segona fase. Okay. Then about our collections.
I pel que fa a les nostres col·leccions, perquè ja he comentat que tenim bases de dades i materials electrònics per a l'utilització dels treballadors i funcionaris del govern, i de fet hem tingut dos models per a l'adquisició de les bases de dades i dels materials electrònics fins ara. En primer lloc, l'Oficina de la Primera Ministra negocia la contractació de material electrònic per tots els ministeris. I això doncs, són diccionaris, estadístiques, publicacions periòdiques o diaris. Però els ministeris també adquireixen les bases de dades per al seu propi ús intern. I això són bases de dades d'accés restringit, com per exemple bases de dades legals o la biblioteca de l'OCDE. Però a partir de l'1 de març de 2015, tots els contractes seran responsabilitzats de la nostra unitat, de l'unitat de suport informatiu, depenent de l'Oficina del Primer Ministre. Hi ha algunes paraules dels recursos que tenim. He agafat algunes estadístiques del funcionament del nostre sistema bibliotecari. Poden veure aquesta tendència decreixent del préstec de les col·leccions pròpies, o sigui que volem augmentar la utilització de materials electrònics, però és força interessant veure que el préstec interbibliotecari de les col·leccions de les altres biblioteques s'ha mantingut bastant estable i utilitzem molt la Biblioteca del Parlament, que és molt important, és una col·laboració molt important per nosaltres, però també estem utilitzant els fons de les biblioteques universitàries. I aquí podem veure algunes estadístiques dels nostres projectes, també càlculs estimatius, i a sota podem veure-hi el gràfic, la taula que ja he comentat abans, no? Sobre el personal que es transferirà dels ministeris respectius en la nova unitat de suport de la informació que depèn de l'Oficina del Primer Ministre. Com podem veure també, alguns dels ministeris de fet no tenien assignats una persona dedicada als serveis bibliotecaris, o si no hi havia persones que feien aquests serveis bibliotecaris de manera temps parcial. Però sí que hi ha 14 persones que estan treballant en la prestació de serveis bibliotecaris per al govern. I durant la preparació, el darrer any, vam fer una avaluació de quins eren els processos claus d'adquisició, i aquí podem veure alguns d'aquests processos claus. Un és el procés d'adquisició de fons documentals de llibres. M'agradaria dir-ne algunes paraules. Estem utilitzant un agent de subscripció amb dues agències, una per les publicacions internacionals i una altra per les publicacions dels llibres, diguéssim, nacionals. El temps de préstec és flexible perquè l'adquisició es basa en les necessitats informatives dels ministeris i dels seus treballadors. I també la col·lecció s'avalua de manera periòdica, o sigui que és un element molt important, molt pertinent. I també hi ha el procés d'adquisició de publicacions periòdiques, de revistes, i podem veure aquí les 400 subscripcions que s'han de gestionar anualment, que ara s'unificaran totes en l'Oficina del Primer Ministre. I aquí també aquest procés de cerca d'informació personalitzada, de la qual he parlat abans. I de fet aquest projecte es va posar en marxa fa uns 10 anys perquè l'objectiu era proporcionar la informació de suport al llarg de tot el procés de preparació per als processos d'elaboració legislativa. I comença quan
La necessitat d'informació es reconeix o s'especifica en el procés legislatiu o qualsevol altre procés de desenvolupament i llavors es posa en contacte amb els serveis bibliotecaris, amb la descripció de la informació que es necessita per part de l'usuari i llavors es posa en marxa aquest procés de cerca d'informació personalitzada per tot el procés preparatori. Llavors els serveis bibliotecaris proporcionen la informació sol·licitada i també procura un servei de contacte i de suport al llarg de tot el procés de preparació. La informació que es proporciona pot ser en forma d'articles o pot ser arran de la implementació, la posada en pràctica d'una llei determinada en els països nòrdics, per exemple. Estem fent moltes feines de col·laboració també en aquests processos amb la Biblioteca del Parlament de Finlàndia. L'objectiu d'aquest procés és donar suport en els processos clau del govern, però també en les seves necessitats d'informació diàries, amb aquesta informació especialitzada que és molt important i que es veu subratllada. Però també l'objectiu és procurar suport amb l'anàlisi d'impactes i la previsió del desenvolupament de lleis. I ara m'agradaria parlar-los una mica més del que estem fent ara, d'aquest nou concepte. Com he dit, ja ens trobem al mig d'aquest procés de canvi i estem redistribuint i reassignant els nostres recursos humans. També la planificació pressupostària és una de les nostres prioritats al llarg d'aquest any. Però també estem duent a terme un procés de planificació del model d'adquisició estàndard i també les polítiques d'adquisició de col·leccions, la fusió de les col·leccions. Estem negociant nous contractes per l'adquisició de tots els materials electrònics i també tenim plans per posar en marxa portals de cerca múltiples dels materials electrònics de manera que aquests materials electrònics puguin ser objecte d'una utilització molt més activa dins de la intranet governamental i també estem definint les necessitats informatives dels treballadors i dels funcionaris públics del govern. I amb tot això, amb l'objectiu de posar en marxa un nou concepte de servei bibliotecari dins del govern finès. No sé quant de temps tardarem a fer-ho, però esperem que no tardem gaire. I aquí podem veure alguns dels principis que ja hem posat en marxa en aquest nou concepte bibliotecari que estem implementant. I aquí podem veure aquestes dues estrelles que resumeixen els elements més importants que intentem augmentar. Augmentar la utilització de materials electrònics i també augmentar els serveis educatius respecte als materials electrònics i també fomentar els serveis, el màrqueting de serveis. Com ja he dit, la unitat de suport a la informació ens encarregarem de gestionar totes les comandes de llibres i de publicacions periòdiques destinades a l'utilització del govern finès d'ara en endavant. I aquesta adquisició es basa en els suggeriments rebuts dels treballadors i funcionaris públics i molt sovint són molt flexibles i seguim tenint una circulació de publicacions periòdiques impreses en forma impresa que es posarà que s'acabarà quan posem en marxa els nostres serveis electrònics amb el servei de publicacions periòdiques en format electrònic. Com he dit, també el servei bibliotecari del govern és un servei intern, així que bàsicament també es basa en un sistema d'autoservei, és a dir, no tenim cabentons de biblioteca ni res semblant. Les col·leccions de les altres biblioteques es prefereixen o es consideren preferents. I pel que fa a les conclusions? El que puc dir és que aquesta
El projecte de consolidació va començar fa 10 anys amb aquest sistema bibliotecari comú i únic i amb el servei conjunt entre els ministeris de finança i l'oficina del primer ministre. I també pel que fa a les lliçons que hem après durant el darrer any des que vam començar a posar en marxa aquest departament d'administració governamental. És molt important tenir en compte la planificació pressupostària i la reassignació dels recursos humans i dels recursos en general, perquè quan vam fer el trasllat dels recursos dels diferents ministeris, evidentment tots els recursos humans, les persones i els fons i els diners, doncs s'esperava el mateix nivell de serveis arran d'aquest procés de transferència i de trasllat. I és una mica el principal repte, no?, a l'hora de posar en marxa aquest servei, que tingui el mateix nivell que solia tenir abans. I també el servei bibliotecari es centrarà en com el servei bibliotecari donarà suport als funcionaris dels ministeris per aconseguir una utilització eficient de la informació externa amb una cooperació molt intensa amb biblioteques especialitzades. És com els serveis bibliotecaris podran oferir una resposta ràpida i centrada en processos amb terminis molt ajustats en tasques legislatives. Molt bé, doncs això és tot. Moltes gràcies. We have some minutes right now to... Minuts, moltes gràcies per la teva presentació. Tenim uns minuts per preguntes i m'agradaria començar preguntant-te què tal el comportament de les persones d'aquests serveis, és a dir, quin ha estat la resposta, el comportament dels treballadors en aquest canvi, en aquesta fusió, perquè tenim moltes ganes de també preservar els nostres propis serveis i moltes vegades tenim por de com poder gestionar el canvi de serveis. Quin va ser la resposta al comportament? Bé, com ja he dit aquí, doncs la tasca de consolidació quan es va posar en marxa va començar fa 10 anys, oi? Amb aquest sistema comú bibliotecari. Jo crec que, doncs, que aquesta tasca de consolidació que fa molt de temps que es va començar a fer amb els serveis bibliotecaris, doncs jo crec que els serveis bibliotecaris eren com... estaven ja molt preparats per aquest procés de consolidació, per de resultes d'aquests 10 anys de feina, però evidentment sempre hi ha l'element, el factor humà, no?, que... aquesta fusió, aquesta integració s'ha dut per l'desenvolupament del nostre concepte de nova biblioteca, però encara queda la cultura organitzativa dels ministeris d'abans, no?, de les persones que venien d'aquests 12 entorns diferents, d'aquestes 12 organitzacions diferents de cada ministeri. I sí que hem tingut una cooperació, una xarxa de cooperació molt important abans de la implementació d'aquest canvi organitzatiu. Bé, m'agradaria dir als nostres col·legues en català per explicar una cosa que realment els podria donar alguna mica de llum. És extraordinari que a Finlàndia l'Associació de Bibliotecaris està presidida per un polític que ha perdut ara les eleccions, a les últimes eleccions legislatives del Parlament, però que fins ara, o sigui, ell és el president i acaba de ser nomenat president de Blida, és a dir, com els finesos, com la gent d'Escandinàvia, d'alguna manera entenen que el servei públic o el servei d'informació ha d'estar molt a prop de les polítiques públiques i, per tant, inclús els propis polítics són els presidents de les associacions de bibliotecaris i de biblioteques. Vull dir, amb això, que per nosaltres és un fet molt diferent. Vull dir, generalment, qui ens presideix les nostres associacions són activistes del món bibliotecari, del món de la documentació, però en cap moment estan
immersos en un procés, en aquest cas legislatiu, com va passar amb Jucar-Irlanda. Jucar-Irlanda, com us dic, va perdre les eleccions fa tres mesos i ara continua sent el president de l'Associació Finlandesa de Biblioteques i Bibliotecaris i, a més, en aquests moments, des de fa 15 dies, és el president de l'European Bureau de Biblioteques. Vull dir, és com una anècdota, però perquè veieu l'encaix que ells tenen amb les polítiques d'informació. Si teniu preguntes, sisplau, és el moment de fer-les. Aquí hi ha una, Gemma. Se'm sent? Sí? Gràcies, Elina, per la teva presentació. És molt entenedora, tret dels noms en finlandès, que això ens costa una mica més. De fet, volia fer un comentari, i és que el govern de la Generalitat de Catalunya, en aquests moments, ho sabem per la premsa i ho sabem per altres mitjans, que pel que fa als departaments d'aquest govern, s'estan plantejant el trasllat i unificar seus una mica com has comentat tu. O sigui, que els departaments, que ara cadascú té la seva pròpia seu, doncs anirien en dues zones de Barcelona agrupats allà. M'ha agradat molt escoltar la teva ponència perquè és una mica com una visió, no sé si de futur o no, del que ens pot passar a nosaltres, perquè cada un d'aquests departaments té la seva pròpia biblioteca i en el moment, si és que es produeix tard o d'hora, que ens fusionem amb uns edificis concrets, ens trobarem tot un seguit de biblioteques amb un volum de fons molt important, que amb un personal cadascuna qualificat, alguns dels quals portem molts anys treballant-hi, que ens pot passar una situació com aquesta. No sé si arribarem a tenir polítiques tan favorables a racionalitzar, a agrupar els equips de treball, no? A estalviar amb despesa. I també l'altra cosa que això sí que et volia preguntar és si us heu plantejat, tu estàs parlant sempre de que són biblioteques, el servei que doneu, d'ús exclusiu al funcionari del govern de Finlàndia. Us heu plantejat en algun moment que també es doni un servei obert a la ciutadania? Okay. Espero haver entès bé la pregunta, o sigui que el que em preguntàvem penso que és que si ens hem plantejat de procurar els nostres serveis a la ciutadania. Doncs no ens ho hem plantejat, perquè el que veig és que tenim un servei de biblioteques públiques molt potent, una xarxa, i també la Biblioteca del Parlament es veu com un servei públic per part dels ciutadans, però els serveis bibliotecaris dins del govern es concep com un servei intern, o sigui que no ens hem plantejat tampoc de si hauria de ser públic o era públic o no, perquè tenim un sistema de gestió de registres, per exemple, si els ciutadans volen obtenir documentació sobre processos legislatius, etc., doncs són funcions diferents. I aquest servei bibliotecari està molt centrat en la producció d'informació externa o d'ús extern per donar suport en els processos legislatius i polítics i desenvolupament legislatius i polítics governamentals. Així que veiem que la Biblioteca del Parlament és el servei bibliotecari més important per a la ciutadania, però també les biblioteques universitàries i altres biblioteques especialitzades que són obertes, però també el sistema de biblioteques públiques són molt importants i juguen un paper molt important a Finlàndia. I aquest sistema de documentació que els ciutadans podrien demanar, doncs és per el sistema de gestió de registres. Són dues funcions, diguéssim, independents dins dels serveis governamentals. Ja has respost bé la pregunta que vostè ha fet? Molt bé, gràcies. El Dalí.
Bé, jo, felicitats, Elina, per haver aconseguit aquest projecte, bueno, o aconseguit o estar quasi a punt d'aconseguir el projecte únic de serveis d'informació governamentals. I bé, del que has dit, he vist que hi havia doncs, també una llibreria, hi ha una biblioteca en el Parlament, o sigui, en els serveis legislatius, i jo volia preguntar, ja que hi som, que a Finlàndia, doncs, com s'atén les necessitats informatives del tercer poder de l'Estat, que seria el poder judicial. Si pots donar resposta, bé, aquí a Catalunya, a Espanya en concret, el responsable n'és el Ministeri de Justícia en quant a proveir-li serveis d'informació al poder judicial. Vull dir, és qui li organitza les biblioteques a través del corresponent Ministeri de Justícia. I doncs et preguntava si com s'organitzava aquest tema a Finlàndia, si dependria de la vostra oficina, que pel que entenc tenen les necessitats dels ministeris del govern, i el poder judicial, que en principi és independent, doncs com rep els seus serveis d'informació. Okay. I'm not sure, did I understand the question? Si he entès bé la pregunta, però em sembla que ha preguntat com procurem els serveis a altres agències oficials. De ser poder. De tribunals, els tribunals, el poder judicial, els jutges. Let me say something. Okay, here in Spain is a bit complicated because we have the una mica complicat perquè tenim el Departament de Justícia, el Ministeri de Justícia, i també tenim una delegació d'algunes de les administracions de justícia a Catalunya. Això vol dir que tenim dos tipus de departaments que són els encarregats de prestar aquests serveis. I Eulàlia, el que t'està preguntant és què fan vostès, és a dir, de quina manera presten aquests serveis en el Departament de Justícia, en els tribunals. Sí, val, d'acord, sí, en els tribunals. Okay. Well, we have a deep... Doncs tenim un sistema una mica diferent. I no sóc una gran experta sobre el tema, sobretot el sistema judiciari. Però els nostres serveis no els donem en el Tribunal Suprem, etc. No. Nosaltres només prestem els nostres serveis a nivell governamental. Ells tenen el seu propi servei i estan fent servir les altres biblioteques. Ho sento. El govern no intervé en l'organització de les biblioteques de les tribunals. No intervé per res. This one's broken. El govern... Bueno, the government don't... Sorry, this was broken. I try my... Oh, okay. Que dic si el govern, no intervé en l'organització de les biblioteques dels tribunals ni tampoc en el pressupostàriament. És a dir, el que vull dir, els tribunals tenen el seu propi pressupost i la seva pròpia organització bibliotecària independent de la del govern. És això? Sí? No, és la pregunta. Yes, they do have the... Sí, tenen el seu propi pressupost i els seus propis recursos. No són comuns. No són comuns. Hello, I would like to ask... Preguntar si teniu algun tipus de vincle amb altres sistemes com el sistema de biblioteques universitàries o biblioteques públiques d'altres països. Bé, no. No tenim...
De fet, només tenim el nostre sistema bibliotecari, però de sistema bibliotecari és... Però hi ha un sistema bibliotecari molt important a Finlàndia dels ministeris i de les universitats, vull dir, i també biblioteques especialitzades, però el nostre sistema de biblioteques només és pel nostre propi ús, o sigui, no està obert a través de via web, etc., en el públic en general. Diguéssim que prestem uns serveis governamentals bastant restrictius, però coopereu? Sí, sí que cooperem. Cooperem amb el sistema de préstecs, de fons documental i de publicacions periòdiques, però és una mica més que les biblioteques universitàries. La biblioteca parlamentària, tenim cooperació en la biblioteca del Parlament amb aquestes cerques que desmentava d'informació i la utilització dels fons, però també fem adquisicions de material electrònic compartit. Per dir al fons, Carme, jo tinc... Carme? Ha parlat de, com a punt fort de les estratègies de màrqueting que s'estan implementant. Ens podria dir algunes estratègies que s'estiguin implantant, algunes idees que siguin noves en aquesta nova etapa, diguéssim? Nivell de màrqueting. Mm-hmm. Okay, so okay, about the marketing, that's how we... Bé, del màrqueting, no? O sigui, com estem venent d'alguna manera els nostres serveis. Doncs, bé, m'imagino que estem en el principi, no?, de la creació dels nostres nous serveis bibliotecaris, però sí que hem estat debatent algunes idees de màrqueting i en alguns ministeris doncs tenien un sistema en funcionament que quan arribava el nou funcionari, el nou responsable, doncs el ministeri se'l convidava al nostre servei. És a dir, que podia ser una invitació personal al principi de tot del mandat o de la legislació, del legislatiu quan arribava, quan s'incorporava. I ha estat una manera força efectiva de donar a conèixer els nostres serveis, però també la nostra intranet governamental juga un paper molt important per fer una mica el màrqueting dels serveis que prestem, però també aquest sistema de cerca d'informació personalitzada exigeix molta més comunicació, oi, amb les persones que ens fan la demanda i que estan preparant tot aquest procés legislatiu. I també ens ajuda força a millorar els nostres serveis i a donar a conèixer les necessitats informatives. O sigui que aquest sistema d'informació personalitzada és un servei molt important per nosaltres, perquè ens ajuda a estar en contacte amb els nostres usuaris, els nostres clients finals. Els hi preocupa molt la davallada de préstec? I si és així, com afecta en el pressupost? Bé, jo crec que és una tendència bastant global, pel que veig, i sobretot a Finlàndia, almenys, no? Suposo que una mica tot arreu. Doncs, no sé quin seguiment han fet, si saben el sistema de biblioteques públiques que estan, per exemple, llogant equip d'esports. No sé, realment estan ampliant molt els serveis que presten en el sector públic, en l'àmbit dels serveis públics, però en el nostre àmbit de treball a nivell governamental, doncs, evidentment, la tendència de préstec està decreixent i ens estem reinvertint els nostres diners en l'adquisició de materials electrònics. I l'objectiu és millorar els nostres serveis online, en línia. I això pot ser que també vulgui dir que haguem d'adquirir més materials electrònics
i obtenir noves llicències d'ús, que és un tema molt complicat de fer, que comprar, adquirir material electrònic també té molta més retorn a la inversió, però també estem millorant els nostres serveis en línia. Ara ja tenim implementats, no sé si coneixen el sistema Link, aquest sistema de chat en línia que tothom pot veure si estàs en línia o si estàs offline i pots fer una pregunta o fer una demanda. I estem migrant cap a l'adquisició d'aquests sistemes en línia. No, ara. You told us that ministries expect... Ens has dit que els ministeris esperen tenir els mateixos serveis de... els mateixos... Here, any. I was speaking English to you. Oh, oh! I thought it was English. Sorry. I'm sorry. Sorry about that. Tu em pensava que estava parlant anglès, bé, petita confusió. Ho sento a l'intèrpret. Bé, el que estava fent era... Estava preguntant com avaluen la satisfacció dels diferents ministeris dels serveis d'aquesta transferència. Bé, bona pregunta, perquè realment hi ha una inspecció, una auditoria dels serveis que solien tenir, no? I és un repte molt important per nosaltres de poder respondre, de respondre i fer almenys arribar al mateix nivell de serveis que teníem. Però el grup de persones dels diferents ministeris, directors administratius, diguéssim, o caps de servei, que són els que ho avaluen des d'aquest procés de transferència o de migració i com ha afectat els serveis. Però, evidentment, també estem fent-ho tota l'estona, aquesta avaluació, però també es fa a un nivell superior que el nivell en què es fa entre els ministeris i el cap dels serveis, que no seria l'oficina del primer ministre, sinó la secretaria permanent de l'oficina del primer ministre. Però sí que estem duent a terme un sistema de mesura i d'avaluació estadística de com avaluarem el que hem estat fent fins ara, el que hem estat fent durant el darrer any i què ha estat aquest servei i cap on ens dirigim. Però, sí, de fet, només duem 3 mesos, com ja he dit, treballant, o sigui que estem al principi d'això, però sí que és extremadament important fer-ho. Sí. Bé, si no és així, donem les gràcies a la Lina. Com us deia, és un exemple que podem, en del qual podem prendre molta nota. I continueu amb la vostra assemblea, us desitjo molts èxits i sobretot el que dèieu al principi, que la col·laboració, la cooperació, doncs, doni els seus fruits. Moltes gràcies, Lina, per la teva intervenció i bon dia.